amb aquest pla de viabilitat econòmica no haurem de patir per les finances del Barça fins d'aquí a 3 mesos. Gràcies. I ara cedeixo la paraula al president perquè em faci una valoració. Que tampoc cal. Segur que el pla li resulta acollonant. Ostres! Heu sentit? No pot ser! Està parlant! Que mono! Només té 6 mesos i ja parla millor que Johan Cruyff! Jo crec que està dient Barça. A mi em sembla que ha dit due diligence. No! Està ben clar que diu. Les seccions són molt importants per l'estructura del club i cal destinar-hi més pressupost. Va, que dic que va! Que fem una roda de premsa, que ja sé parlar! Tan guapo que estava, ben calladet. Però ara xerro i tinc discurs. Vés a saber quin en dirà. Confiem que no la cagui o estem fotuts. Preferíem un president mut. Però parlar és collonut. Ara el tio ens fotrà un rotllo. Fer un discurs és un Ja sap parlar. Sóc el Sandro. Rodes de premsa us donarà. Estic flipant-ho. Qui vol tenir un president que xerri molt i eloqüent? Ja sap parlar, la pot cagar. Calla, Sandro. Sóc el Sandro. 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 Calla, Sandro. No, ne.